Aquesta setmana, els dies 23, 25 i 27, es van tornar a realitzar diferents concentracions, accions i manifestacions, corresponentment, a les portes del Congrés de Madrid. A continuació, veiem un vídeo del resum de les jornades. La setmana passada va estar marcada pel debat al Congrés sobre els pressupostos generals de l'Estat per al 2013. Aquests pressupostos, els quals el ministre d'Hisenda, Luis Montoro, sense cap tipus de vergonya, qualificava com els més socials de la democràcia, són un atac frontal a la classe treballadora. Baixa la inversió en polítiques socials d'una manera dramàtica, essent de les més perjudicades la sanitat i l'educació. En canvi, la partida destinada al pagament del deute, deute que, recordem, és en un 80% privat, augmenta de forma important. Tant que per primera vegada els diners destinats a pagar el deute seran gairebé una quarta part de la despesa total de l'Estat. Per tal de plantar cara a aquestes criminals mesures, el moviment 25S va fer una crida a sortir al carrer per posar de manifest que la població rebutja frontalment el que han anomenat els pressupostos del deute. Així, la setmana passada es van fer diverses convocatòries que us expliquem a continuació. Aquestes mobilitzacions han estat especialment centrades a Madrid, però altres ciutats també s'hi han sumat i han realitzat diferents actes. El dia 23 es va fer una convocatòria a En paper al Congrés, amb la qual es volia visibilitzar l'existència d'alternatives als pressupostos i la necessitat de tenir en compte la voluntat de la població, que rebutja l'aprovació d'aquests pressupostos. Al principi de la jornada es van realitzar diverses assemblees on es debatia sobre els pressupostos, el deute i el procés constituent. Després del debat, sorgiren propostes que van ser utilitzades per a l'acció següent, en paper al Congrés. Així, les tanques que protegien el Congrés van ser cobertes amb pancartes i cartells denunciant la situació actual i exigint alternatives. Cal recordar que l'origen del moviment 25S es basa en la demanda de la dimissió del govern i en l'obertura d'un procés constituent des de baix. El dia 25 va ser la segona convocatòria d'aquesta setmana de lluita. Va estar marcada per manifestacions contra les retallades i per l'acció anomenada Rodea Bankia. Hemos venido en reiteradas oportunidades presentando nuestras solicitudes de dación en pago, condonaciones de deuda, solicitudes de alquiler y paralización de los desahucios, y en vista de no tener respuesta alguna, hemos decidido venir aquí a permanecer hasta que ellos nos puedan dar una respuesta. Amb aquesta acció es pretenia posar de manifest la injustícia a la qual estan sent sotmeses milers de famílies per culpa de la injusta llei hipotecària actual i exigir l'aprovació de la dació en pagament. També es denunciava que una entitat financera que ha estat rescatada amb els diners de tota la població continuï executant desnonaments, doncs, com deien, si Bankia és nostre, les seves cases també. Aprofitem per a recordar que aquesta setmana el drama dels desnonaments ha estat tristament notícia pel fet que s'ha donat a conèixer de forma pública, el qual no és habitual a l'Estat espanyol, el suïcidi de dues persones que estaven a punt de patir un desnonament, a Gran Canàries i a Granada. També hi ha hagut un altre intent de suïcidi a València, un home que es va llançar des d'un segon pis just en el moment que anava a ser desnonat. Des de les diferents plataformes d'afectats per l'hipoteca i els moviments socials es denuncia que aquests no són els primers casos que des de que ha començat la crisi els suïcidis per motius econòmics són més que habituals. També denuncien el fet que aquests aconteixements no són suïcidis, sinó que formen part del genocidi financer al qual la població està sent sotmesa. Recordar i sobretot denunciar les morts que s'han produït aquesta setmana, no? Concretament ahir a Granada, un veí es va treure la vida, es va penjar poques hores abans de que fos desnonat, però avui també hem sabut que ahir mateix a Burjassot un altre home es llançava pel balcó quan picava la comissió judicial a la seva porta. També vam saber d'un altre cas a les Palmes de Gran Canària. I en realitat nosaltres sabem que això és molt més generalitzat, o sigui, aquests són els casos que han saltat als mitjans de comunicació aquesta setmana, però nosaltres que estem a les plataformes tractant amb la gent afectada cada dia, sabem que hi ha molts altres casos que no, silenciats, i sabem que hi ha molta altra gent que potser encara no ha arribat a suïcidar-se, però que ho està pensant molt sovint perquè ho expliquen a les nostres reunions, perquè realment la situació és límit i és totalment insostenible. L'última convocatòria de la coordinadora 25S va ser el dissabte 27 sota el lema «Tornem al Congrés». Va ser una manifestació on milers de persones van sortir al carrer per a mostrar el més absolut rebuig a l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat, els quals, consideren, només generaran opressió i misèria, ja que profunditzen en una política fiscal regressiva amb grans retallades en sanitat, educació, dependència, investigació, cultura o medi ambient.